4 minuts. Continuem al Pensió Completa, ara parlant de la Setmana de l'Art i la Creativitat, perquè des de divendres passat que s'està realitzant a l'Ateneu de Sant Roc la 5a Setmana de l'Art i la Creativitat, la SAC. I diuen que enguany és molt especial. Per què? Doncs perquè s'ha volgut donar importància més al procés creatiu, artístic, que no pas al resultat en si, a l'obra. Per explicar-ho, tenim aquí el director de l'Ateneu, en Salva Figuerola, bon dia. Bon dia. I la Pilar López, la coordinadora de la Fundació. Bon dia, Pilar, també. Bon dia. Escolteu, expliqueu-nos què és això de la SAC aquesta setmana. És la 5a edició, suposo que hi ha molta gent que la coneix, però molta altra que no. Doncs la SAC és una setmana en què volem mostrar, a través d'una exposició i de diferents activitats, el que durant tot l'any es treballa en els diferents projectes de l'Ateneu relacionat amb el tema de la creativitat i de l'art. I el que comentaves del procés, perquè normalment l'exposició que es fa sempre és una mostra de tots aquests treballs manuals que s'han fet tant als petitonets del Servei d'Educació Infantil com la gent més gran dels projectes d'adults, i aquest any té un punt una miqueta diferent perquè la importància és aquest procés, com hem treballat tot això i com realment hem deixat volar la imaginació i la creativitat dels infants, dels joves o dels adults per fer els productes que podem veure també a través d'un foradet. Però en l'exposició, si veniu, és molt curiós perquè les coses que tenen resultats s'han de mirar a través d'un forat. L'important és el que està fora, que són les imatges i l'escriptura sobre el procés que s'ha fet, i si t'apropes una mica per un forat veus darrere el que és l'obra final que s'ha fet, que en alguns casos no tan sol està, però en els casos que sí, ha quedat aquest any una miqueta relegada, encara que sigui sorprenent. Quan parlem del procés creatiu, a què ens estem referint? Perquè ens entenguem. Allò de deixar-nos lliure, volar la imaginació, estar allà a veure què ens surt, com plasmeu això? És una mica aquesta part de que el nano o l'adult pugui deixar volar la imaginació i també que pugui experimentar i que per ell no sigui el producte el seu objectiu, que moltes vegades ens dona la sensació de fracàs perquè mai no queda com volem, sinó el fet d'estar experimentant i de gaudir del tema de l'experimentació i el resultat, evidentment. Quan més maco, més ens agrada, però sobretot és aquest procés, el sentir-te bé i anar gaudint segon a segon del que estàs fent, ja sigui a través de la pintura, a través del fang, o els més petitonets que van estar fent experimentació amb melmelades, amb iogurts, el que sigui, tot aquest procés, i encara que després hi ha un resultat, perquè veus un mural que han fet tot amb iogurt amb colorats i tal, que és una cosa molt maca de veure, però és sobretot el procés que ha seguit el nano, d'atrevir-se a tocar, de no tenir la por de dir aquí ho podré posar o no ho podré posar. Sí, això és una mostra fotogràfica també? Sí, bàsicament la part més del procés es veu a través de les fotografies i d'una petita explicació i després, com ja comenté, darrere del forat, el que són els resultats. I quines obres podrem veure, Salva? Quines obres estan exposades? Algunes que heu dit, ostres, aquestes els agraden molt, això. La veritat és que en aquest procés creatiu i el que s'exposa aquí està responent a obres de teatre, a treball de saltaller de fang, a música, percussió, ara mateix el programa, és la inauguració que hi hem vist una mica el procés durant aquests dies a l'Ateneu, però és anar a fer un cercavila amb tot el que ha pres de música de percussions per tots els espais de l'Ateneu. I anirem fent això ho hem vist una mica i demà veurem com arriba a tots els grups que estiguin fent activitats dins de l'Ateneu, veurem el que han fet aquests nens de 5-6 anys, en música i en percussions. I en el cas dels joves, també hem fet tot un procés d'assaig i que hem anat veient al teatre o l'any passat a Sant Celebrat i el divendres ho vam veure escenificat, totes aquestes coses. Estem veient imatges, sí, de l'obra. I en tot això és com ho valoren també els educadors, els voluntaris, el que han fet el procés amb els joves. Qui és més lliure a l'hora de crear, a l'hora de deixar-se anar, els més petits o els més grans? La veritat és que un cop comença l'experiència és que sí, que tothom
si no té la pressió aquesta d'un resultat que dius, és que m'ha de quedar, no? Si treballes l'experimentació, la veritat és que hem comprovat que qualsevol es deixa anar. Perquè, sobretot els nanos, per exemple, el tema d'un resultat i comparar amb l'altre i a veure qui li ha quedat millor, això n'hi ha nanos que els paralitzen molt, sobretot els que els hi costa més tot el tema de l'expressió. I en canvi, així, si no tens al final de dir no, és que ara hem d'exposar, doncs se senten molt més lliures. Jo crec que a tots ens passa més o menys igual en aquest sentit. Hem experimentat en les diferents edats i dona com un relax, no? Que dius, doncs aquí l'important és passar-m'ho bé i gaudir del que estic fent. No sé com treballeu, però si, per exemple, dieu, ara hem de fer un cendrer de fang, no? O una figura... Us ha sorprès algú? Clar, tots més o menys han fet més o menys el mateix i sempre hi ha algú que coneixeu vosaltres, perquè esteu allà amb ells, us hagi sorprès. Sempre surt el que mai no et penses, que pugui tenir aquest punt de diferent o de donar-li... Sí, sempre t'ho trobes. El que passa que en aquesta mostra d'aquesta vegada, com el resultat no era l'important, per exemple, en el fang les peces s'han desfet totes. No hi ha peces que diguis les hem cuit i ara les estem veient, no. Era tot el procés, posa una música, què et porta això, quina forma, quina... I d'aquí, les coses que han sortit, de vegades només ha quedat la foto, que no era... O una tècnica també molt divertida que als nanos al principi els hi va sobtar molt, era que tu anaves construint, però quan canviava la música havies de passar la peça i agafar-la d'una altra i continuar creant, no? Això és una cosa que també sorprèn molt, perquè normalment ho crees tu, i crear en comunitat doncs també té un punt de diferent i que treballes en les altres coses. Evidentment, a través del fang pots fer coses precioses o dibuixant, fixant en una cosa o buscant una mostra o tal, però aquesta manera de treballar et dona un altre tipus de... I deixes de banda l'egocentrisme, no? Que és, això ho he fet jo, ara t'ensenyaré, i això és fantàstic i en cap costat no s'ha també. Exacte. Escolteu, demà continueu amb més activitats a la SAC i dijous també, no? Que marxeu cap al Clot. Sí, perquè coincideix que l'Escola Pau Gargallo té una exposició a la Farinera del Clot, té una intervenció que van fer aquí al barri de Casager, no sé si ho vol treure, una intervenció molt xula directa al carrer i han fet una mostra de la seva intervenció i la tenen allà. I coincideix amb una demostració de parkour, que als joves els encanta, i llavors el parkour és allò de que van saltar els bancs, els murs, no sé, li diuen així. Anem perduts, haurem d'anar Li diuen així, fan una demostració perquè una de les intervencions era crear espais a la ciutat on els joves poguessin fer això sense risc o sense haver de saltar per sobre dels bancs. Del mobiliari urbà, no? Exacte. Que no ens piquin els costums. I farà una demostració i estan superemocionats de poder anar a veure. Salva, a banda de la SAC acabarà, comença l'estiu, colònies, casals d'estiu, què? Ja estiu tenim algun això, no? Anem amb molta previsió, però... Els pares ja estem allò buscant com a borjos a algun lloc. Ja anem amb previsió, però, clar, organitzar totes les activitats a l'estiu, i de fet, ara també les inscripcions, coses que fa uns anys ja ni pensaven, nosaltres allà a Sant Roc. Amb tanta previsió, ara la veritat és que és molt més àgil, però porta la seva feina. Organitzar per 150 infants i joves, des de 8 activitats. Quines activitats podran fer? Des del camp de treball, que és donar l'oportunitat a joves majors de 18 anys a tindre una experiència en quart món, hi ha infància al risc social, hi ha activitats de lleure en el territori, entre 15 i 20 joves poden participar en aquesta activitat. Els casals d'infants a partir de 5 anys, els de joves a partir de 11 anys, i les colònies casals d'agost, per exemple. A nosaltres és intens l'estiu. O sigui, ho és durant l'any, però a l'estiu invertim molts esforços perquè els infants i joves puguin gaudir d'una zona de vacances. Doncs, Salva, Pilar, moltíssimes gràcies. A continuar fent aquesta bona feina que feu a la Fundació Ateneu Sant Roc. Gràcies.